L'operació es va dur a terme el passat dia 9 d'agost a l'illa d'Eivissa. La Guàrdia Civil realitzava escorcolls en tres domicilis, dos a Eivissa i un a Calavadella, i un altre a una nau industrial del polígon de Montcristo. En un primer moment es van detenir dos dels responsables del laboratori i un tercer va fugir. Poc després també va ser detingut. Avui la Benemèrita ha donat a conèixer més detalls d'aquesta operació. En total s'han requisat 1.300 plantes de marihuana, 28 quilos d'haixix, altres 27 de marihuana ja preparada per vendre i també oli d'haixix en estat de congelació per millorar la seva conservació i evitar-ne l'olor. La gent varen entrar a la nau, varen descobrir una plantació i varen inquietar 1.000 plantes i oli de haixix en estat de congelació. Llama l'atenció perquè és una manera de conservar i de que tingui una major durabilitat la substància i a part evitar l'olor que se pugui desprendre. El laboratori desmantellat comptava també amb una sofisticada instal·lació elèctrica realitzada per un dels detinguts, automatitzada amb sistemes de rec i llum controlats per reguladors professionals i amb la novetat de la instal·lació d'un fil musical de reproducció contínua per afavorir el creixement de les plantes. I era una reproducció contínua, en la qual, pues, claro, això afavoreix el creixement, però també hi ha una segona intencionalitat, que és que amuflar el renou dels ventiladors que hi ha a l'interior de la nau. La investigació la va iniciar la policia judicial d'Algaida i tirant del fil varen arribar fins a aquest laboratori d'Eivissa. El jutge ha decretat l'ingrés a la presó dels tres detinguts.